Malauradament, ara les dades el que ens demostren és que, tot i tenir feina, hi ha un 20% dels treballadors europeus que estan amb aquests umbrals de pobresa i que, per tant, estan en un permanent risc d'exclusió. Això degut a les seves condicions laborals, sigui per la temporalitat, la precarietat, els sous, els horaris, la impossibilitat de conciliar amb les seves responsabilitats familiars i personals i com això, juntament amb la manca d'un estat del benestar prou fort que doni cobertura amb aquestes problemàtiques, el que resulta és en persones en una situació cada vegada més a prop del risc d'exclusió. Il est généralement admis que le problème de pauvreté touche en particulier les personnes sans emploi. Et c'est vrai. C'est un groupe qui est un des plus vulnérables. Donc il est clair que pour nous, pour les syndicats, nous nous battons pour plus d'emplois et d'emplois de qualité. 8% des personnes pauvres, ça veut dire 19 millions de travailleurs sont des travailleurs pauvres. Donc ça veut dire que tout en possédant un emploi, c'est un emploi précaire qui ne permet pas de sortir de pauvreté. Davant d'això, com dèiem abans, més polítiques socials fortes que donin resposta a aquestes situacions d'emergència i a aquests col·lectius que tenen d'una forma més estructural aquest risc d'estar fora de la societat i per tant de caure en la pobresa, però en paral·lel polítiques actives fortes i sobretot una situació de la feina i del que és l'ocupació que respongui a aquests paràmetres de qualitat que fa possible que la gent surti d'aquesta situació de risc. Per tant, amb estabilitat, amb igualtat, feines inclusives i, per una altra banda, polítiques fiscals fortes que permetin el manteniment d'aquest estat de benestar i d'aquestes polítiques. Entenem que avui el que no cal és retirar els diners públics, no cal retirar els serveis públics, ans al contrari, cal reforçar el paper dels serveis públics per atendre a les persones amb problemes, per garantir-los uns nivells d'inclusió social, però també per reforçar les polítiques de trànsit al mercat de treball en condicions i de qualitat. El que ha de sortir d'aquí és una demanda dels sindicats d'una més Europa i sobretot d'una Europa més social i amb més forces també a nivell fiscal, amb algunes propostes que hi ha de tasses més sobre els capitals i sobre l'especulació que no únicament sobre els salaris i les pensions dels treballadors i els ciutadans d'Europa.